fi, i per fi, per fi, després d'esperar mesos, ja, bueno, és que per mi s'han fet anys, quasi. A mi també. Berta, hem hagut d'esperar molt per aquesta entrevista, la volíem, la desitjàvem, i és que nosaltres estàvem anonadades en el moment en què va passar. Avui es presenta amb nosaltres una persona que és icònica, una persona que ha marcat un abans i un després en Eufòria, sí? Una persona que ha anat creixent i menjant a l'ocallat, menjant doble, perquè estava treballant com una fucking formiga, per fi tenim a la flamantíssima guanyadora d'Eufòria 2, la Gym! Hòstia! Mare meva, nena, mare meva. No, que guai, quina curra. Col·lega, el que et mereixes, no et mereixes menys. Molt bé, moltes gràcies. Què passa, que no et presenten així, ara, després del títol que t'acabes de guanyar? No, sí, però, uau, no sé, que guai. Potser només diuen la guanyadora d'Eufòria, no? Clar, clar, sí, bueno, sí. Bueno, això és el love. Sí, sí, no, no. Ja ho veus. Tia, però quin pal, no? Quina poca emoció, llavors, per què guanyo, no? Ja, molta emoció, molt guai. Bueno, com estàs, tia? Bé, bueno, una mica dies, eh? Vale, explica'm això, desenvolupa resposta. Perquè al final és molt estrès, molta pressió, no he tingut ni un, bueno, un petit dia lliure que vaig tenir després de la gala, però he estat a full fent coses, entrevistes, clar, que si això, que si era gravar la cançó amb el Lil Dami, que si el videoclip, que si no... Saps? Llavors no he parat, llavors no he tingut temps lliure, llavors clar, m'ha vingut com a estar malament de la veu. M'ha vingut després del programa, saps? És com el pitjor que es pot passar, no?, un cantant. És el pitjor, és el pitjor. Posar-te malalt. I a més, ara, a una setmana del Palau Sant Jordi, jo estic ara mateix... També et dic millor ara que no pas en meitat, que m'hagués pillat en meitat del programa. Però és una ratllada, tio, i em fa molta ràbia. Però bueno, vaig estar al metge, a més em vaig trobar malament el dia després de la gala. Nena, però quantes coses? Em va començar a fer molt mal al cap i de tot, i vaig tenir que anar al metge, que tenia plaques, que no sé què. Bueno, en fi... No m'enrotllaré tant, però una liada forta, sí, en plan, no sé. Llavors he estat una mica així, ara estic millor. Col·lega, dona'm la mà. Que ara estic una més positiva. Joder, cabrona, donem una miqueta de carinyo. He tingut moments de negativisme de caure en el pou, saps? I estar una mica com trista per tota la pressió, per tot el que espera la gent de mi ara, saps? Completament. Trobar-me gent als festivals i que em digui, uah, tu estaràs aquí, i és com, vale, molt guai, però... Saps? Massa informació. És com, uau, espera un moment perquè encara m'estic ubicant, saps? No sé, com que esperen molt de mi i llavors això em posa molt nerviosa perquè al final, no sé, jo tinc 20 anys, saps? Vull dir, no he fet encara gaire cosa. Però bueno, però estic molt positiva ara. Gym, m'agrada, vale, respira un moment, vale? Sí, perdó, és que m'enrotllo. No, està increïble. O sigui, ens encanta que estigui passant això perquè nosaltres pensàvem que estaries una miqueta més retreguda en tu mateixa, més tímida, més tranqui, més, no sé, agobiada, perquè com teniu ara mateix tantes entrevistes... Estic agobiada, saps? Sí, sí. Però intento prendre-m'ho positivament tot, saps? No és que, tia, jo crec que ho estàs fent molt bé. O sigui, sí, realment sents que... Sembla que et vingui tot molt gran? Sí. Vale. Sí. Aviam, aterrem sí, això ara, un moment. Ara millor, perquè ara ja ho estic com a poc assumint. De fet, sí, crec que vaig parlar... Bueno, crec no. Vaig parlar amb la Mariona. Vale. La vaig trucar perquè va ser com un moment de dir una cosa, m'estic estressant moltíssim, necessito parlar amb aquesta persona, sí, que sé que m'ajudarà perquè m'entendrà, perquè vull dir, estem les dues en la mateixa situació. I em va relaxar, com volem dir, que m'ho prenguessi com molt en calma i tranqui. Vull dir, que ordenessi una mica el meu cervell, saps? I tota la informació que m'està venint ara, que l'ordeni. És que és molt interessant, perquè què és el que va sentir ella quan va sortir? Sents el mateix? De què? O sigui, quan les dues heu guanyat el mateix format, sí, el sentiment és compartit? O sigui, tu estàs vivint el mateix que ella va viure fa un any? Clar, ella m'ha dit, ojalà jo hagués tingut una persona que m'hagués pogut ajudar, saps? Total. Va ser com una mica això, perquè jo ara vaig trucar i va ser com... Em va deixar molt relaxada després de trucar-la. I és com, necessitava parlar amb tu, tia, perquè sé que m'entendràs o perquè m'aconsellis una mica de tot el que em vindrà ara, què puc fer per millorar o per no estar així de ratllada o per no estar tal. I em va venir com superbé i ella em va dir això, que ojalà ho hagués tingut ella també. Però què és el que ratllava exactament, Gym? Vull dir, a part de la pressió, que no era realment conscient, sí, de la quantitat de gent que ens estava com mirant, i va ser, vam arribar, crec, al festi del Cabró Rock i va ser com mare de Déu. Dios. Vull dir, no vam poder estar com tranquils, vam tenir que anar a la zona del backstage, sí, en plan, perquè no podíem. I allò va ser com molt heavy d'agobiar-te, saps? De dir, ostres, vale, un moment, això és molt fort. Sí. Llavors, molta gent que em vaig trobar, que em diuen moltes coses, de bueno, i a veure què faràs, està i bueno, guai, no sé què, i que tens alguna idea de què vols fer, o tens no sé què, o saps, o de la discogràfica també m'ho treuen molt, a això o altre. Yeah. Llavors era com, uau, massa informació, i em vaig, sí, arribar estressant, saps? Hòstia. No sé. Però bueno, mira,
Estic molt positiva. Relax. Sí, total. Que sí, relax. I què diuen els teus col·legues de tot plegat? Els hi has demanat també ajuda? En plan, sola no puc, amb tanta voràgine? Sí, bueno, ells m'han dit el mateix que m'estan dient tothom i que m'estan dient els meus companys d'Eufòria, també. Vull dir que m'ho prenguin calma, que estem tots... Saps? Vull dir que és normal, que estem tots com molt perduts, els meus companys d'Eufòria, i que estem tots realment en la mateixa situació, vale, que jo he guanyat el programa, però tots estem com una mica en aquest aspecte d'estar perduts, a veure què fem, i alguns que ho tenen més clar, altres ho tenen menys, però és una mica això, i els meus amics al final el que m'han dit és, que és això, que m'ho prengui com més tranquil·la, sí, que busqui una persona que m'ajudi una mica a organitzar-me com tot i tot el que em ve ara, perquè és el que et dic, no paro, i estic tots els dies fent coses, saps? I això a mi m'estressa, perquè no tinc com un moment per mi 100% per estar. Ara sí, aquesta setmaneta sí. Que nice, tia. I si trobessis un moment, què faries ara mateix? O sigui, què fa la guanyadora d'Eufòria després? A la platja. Vols anar a la platja? Sí, de fet, has entrat dient amigues. Això. Sí, és que vull anar a la platja. Joder, perquè pobreta. Estic superblanca. M'he de posar-me morena. La veritat, porta aplaudiment per aquesta persona que està trepitjant la vida fortíssima. A quina, platja va una persona de Granollers? A quina acostumeu anar? La millor platja del món! No! És la que tenim al costat, vull dir. Jo soc de Mataró. És la més pràctica. Per si no s'ha notat. Que guai. Tal qual, escolta'm. Jim, vas guanyar Eufòria. I és que la segona edició estava repleta amb tu, una cosa espectacular. Uns nois, unes noies, que és un casting, que és In Love, dels millors formats a nivell vocal que hem vist, no només a Catalunya, sinó a nivell estatal, total, des de fa, so far, so far. Mirem i recordem el final d'Eufòria. Sisplau, sí, sí. Vinga. La flamant guanyadora de la segona edició d'Eufòria és... Jo pensava que era que sortia jo. Uau! Tia. Va ser molt maco. Un moment que estic fent com això, estic com així. Saps aquest moment que estic així? Sí. És perquè crec que m'estava acumulant a algú, saps? I arriba un punt que ja he dit, vale, un moment, que potser surto jo. O sigui, què va? Va ser conscient. En aquell moment vaig ser conscient, perquè no havia sigut conscient 100%. Vull dir, quan va sortir l'Alexia III ja em vaig quedar com dient, no entenc res, no entenc què està passant aquí. Total. Ni res, va ser com això. Però després, en el moment que estava amb la Carla i jo allà, vull dir, a mi no m'havia donat temps per assumir que podia arribar a ser com guanyadora, perquè només quedaven dues persones. I en el moment aquell que vaig veure els percentatges va ser com... Ai, Déu. Llavors em fico, faig així com amb els ulls, com dient ai, Déu, ai, Déu, ai, Déu. Llavors va ser com això. I per això és que realment... La meva reacció quan... de tirar-me... No sé, sí, em va ser com en xoc. Estàs com un segon que no ho processes i no, després ja ho acabes de llegir tu. Sí, sí. Però digues la veritat, tu t'esperaves guanyar? Perquè m'imagino que després de que l'Alexia marxés... A veure, jo... A més, els meus companys m'ho deien. No sé, en plan, els meus companys em deien sí, la Sofia m'ho va dir també, en plan... Jo a mi mateixa et juro que mai m'esperava res. Vull dir, se'm passaven coses pel cap de dir, potser sí, igual puc guanyar. Tia, però és que està normal. O igual passo. A tothom li passa. Però d'això de dir-ho guanyaré, no m'ho imaginava. Per això, d'allà la meva reacció, vull dir, davant de la Carla, davant de l'Alex, davant d'una Sofia... Vull dir que sí, que molt guai. Vull dir, jo tinc molta confiança en mi i vale, soc talentosa, tot el que vulguis, però... No ho veia, saps? No sé, no veia que la gent li pogués agradar tant com per arribar a votar-me i arribar a fer-me guanyadora. Que loco. No sé. I, de fet, tu qui creies que guanyaria el format? Jo creia l'Alexia. Sí, l'Alexia, eh? O sigui, dins vostre i també hi havia... I la Sofia, clar, jo pensava que la Sofia arribaria a la final i em va ser com moixoquejada, va ser com això. Però jo tenia molt a l'Alexia, perquè la gent, vull dir, l'Alexia a tres votacions de públic que va haver-hi, va ser tres gales de públic, va sortir favorita a les tres. Que fort, per això... O si no segona, perquè una va sortir la Sofia, saps? Mm. Llavors ho tenia com... Tots ens guiàvem una mica des d'això, però després és que el públic canviava... O sigui, ha sigut una edició de canviar d'idea constantment. Totalment, no sou conscient? De fet, tu, si no arriba a ser pel puto sobre... Tu a la primera podries haver marxat. Ciao. Tenim el moment a veure si podem trobar-lo. Jo sí, guanyat, descobrir la persona que té el sexe. Mare meva, que mare me'l vaig passar. Salva, se salva. A sobre amb l'Héctor, que em portava superbé. I continua l'aventura d'Eufòria. La gent! Sí, podries haver marxat, eh? Tia, tens la mateixa reacció que quan vas guanyar, eh? Sempre perquè és situacions d'estrès. Joder, jo és com que sempre faig el mateix, no sé. Sí, sí, doncs quasi marxes. Que fort. Ho vaig passar fatal, aquella gala. Jo crec que estava allà molt curada d'espanto, com es diu. Sí, perquè sí, després d'aquella gala, que em va deixar com supermarcada, vaig aprofitar com totes les gales al màxim perquè pensava que podia marxar en qualsevol. I va ser com això de dir...
vaig a passar-m'ho bé. Bueno, i realment has anat fent una evolució molt heavy, que crec que és una cosa que et diferenciava molt d'alguns companys teus, que ho vam comentar amb l'Alexia, per exemple, que vam treure el tema de que igual la perfecció es jutja molt a lo malament, perquè, per exemple, l'Alexia ha sigut sempre igual de bona i ha tingut aquest nivell de 10, sí. I tu, per exemple, se t'ha premiat més el fet d'anar millorant i anar-te superant dia a dia, i sí, crec que ha sigut una cosa com molt característica teva. També la meva pregunta és, creus que has treballat més que els altres? O que gran part dels teus companys? No. Jo et juro que hem sigut una edició molt treballadors, vull dir, jo els veia tots molt treballadors. Tots s'ho curraven moltíssim en el seu àmbit, en el repte que teníem de la setmana, tots ens ho curraven moltíssim, vull dir, jo per igual, o sigui, era com... No em veig tampoc com més treballador dels meus companys, vull dir, no sé, igual de treballadora, sóc molt curranta, quan vull treure una cosa la vull treure i m'ho curro. Però igual que l'Alexia, igual que la Sofia, igual que tots, saps? Tots estàvem com molt així. Llavors, per això l'energia era tan maca i era tan guai en aquest aspecte, perquè... Hem tots com molt currants, clar. Saps? Llavors és transmitir-ho. Bueno, escolta'm, anem a mirar una miqueta un dels grans moments icònics teus, i és quan et van tallar el cabell en directe. Ai, que sí. Mare meva, nena. L'Aina. És que l'Aina, tia, et va despel·lucar. L'Aina se matant. Mare meva. Aviam, podem reaccionar a això en directe? Necessitàvem ja per fi el comentari de la Gim respecte a aquesta actuació, tia. Et soc sincera, no em vaig adonar compte de que m'havien tallat un més que l'altre. O sigui, vull dir, el tall estava ja més que pactat, vull dir que se sabia que m'anava a tallar el cabell, llavors no em va afectar en el moment. Clar. Sabia que anava a passar i portava ja dues setmanes conscienciant-me de que passaria això, saps? Fuà. Però això no em va passar fins que estava a la cadira de favorita i el Tomàs em fa així i em diu... I jo. No. Llavors allà vaig ser com més o menys conscient, saps? Però, Gim, quan vau practicar el corte, tu els hi vas dir, com a molt talleu-me això, Lucas? És que... O tu vas dir, clar, no, renda suelta. No, jo vaig dir això, per aquí més. Sí. Però bueno, no em vaig espantar perquè sabia que m'ho arreglaria després la Sílvia de pelo, vull dir, ja està. Sabia que després m'ho arreglarien. Però és que la Sílvia treballa també i l'Assumpta, i és que, joder, totes les dones, tots els homes també que estan allà. No eren gens partidàries de tallar-me el cabell, elles? No, perquè seria de Dalí Anglès, tot. Què dius? Elles no em volien tallar el cabell, elles me'l volien deixar llarg. Home, és que el tenies molt maco, realment. Sí, perquè a més quan em van tenyir de vermell, se'm veia el cabell superllarg i vermell potent, que jo estava in love també, i és que els agradava molt i no me'l volien tallar. Però bueno, ara estic contenta, la veritat, m'agrada bastant. El tens molt salvatge i rotllo. Sí, clar, me'l van escalar. Sí, vale. Sí. O sigui, després de que tallessin les trenes... Home, clar, me'l van arreglar. Anem. Sí, tia, per favor. Perquè no com el tenies? O sigui, tens el alguna... El tenia llarguíssim, tia. No. Dic, tens alguna foto després de desfer-te les trenes amb els cabells? Me la van fer unes perquè, de pelo. Sí, unes de pelo me la van fer. Era samat. Era samat, tia, era molt samat. La diferència, forta. Jo vaig patir molt, vaig pensar... Em vaig posar les mans al cap sí, i dic... Sí, molta gent, però no, saps tio. Que jo estava tan tranquil·la. Jo no sé què em passa, que quan estic cantant se me'n va la olla i no penso com en res. No vaig ser ni conscient que m'estaven tallant el cabell ni res, vull dir, no sé. Bueno, han passat moltes coses a Eufòria i és que sobretot ara mateix ha sortit doncs amb un premi sota el braç i també amb una col·laboració estel·lar ens trobem amb la cançó de l'estiu, la primera que postula ser-ho amb Lil Dami, i és que aquesta cançó es diu T'estimo igual. Ets la nostra sort, ets una altra espècie, però jo t'estimo igual. Vale, aviam, primeres impressions. Què està passant aquí? Doncs... Soc alien. Soc alien. Soc alien. Soc alien. Alien, ningú em reconeix, oi? Que tia, és no, una fucking proposta que ningú s'esperava. O sigui, què vol dir això? O sigui, una proposta d'estiu així. Tu et creus? A més va ser fer la gala un dia, dos, i ja... O sigui, el meu primer projecte ha sigut com això, saps? Vestida de l'Alienígena, que em vaig sentir Sofia, a Eloís, body painting, sí? Em vaig sentir així. De fet, jo vaig enviar un vídeo i dir, mira, Sofia, sóc tu, saps? Dient, molt guai, no sé, m'ho vaig passar molt bé gravant això. Quina això és molt maco perquè realment estàs forjant una molt bona amistat al costat d'un dels grans artistes a nivell català, Lil Dami, però realment t'esperaves una proposta així? Volies tu una proposta així? A veure, òbviament, no sé què dir-te, vull dir, a mi m'agrada la cançó, vale. O sigui, és així, però perquè m'agrada molt la música i quan algú m'agrada i té un bon ritme i té un bon rotllo, m'agrada. Igual que Xocolatina, no? Igual que moltes cançons que he fet durant el programa. Vale. No, potser no és una música que jo faré quan surti, òbviament, okay. Però estic molt contenta de treballar amb ell, vull dir, supersimpàtic, m'he sentit supercòmoda.
amb opinió i, no sé, molt guai. Vull dir, és com una experiència com superxula. Aplaudiment aquí, hòstia. Quan surt la cançó, però? Surt, crec que el 30. Sí? El dia 30, eh? El 30 d'aquest mes ja... És que res, queden dies. El divendres, no? Sí, ja està, és aquí. Quin ràpid ha passat el mes. Joder, nena, és que clar, nosaltres ho parlàvem... Ràpid l'any, en si. Sí. Però perquè tu has estat... Clar. Que no has parat de treballar, tia. Sí, però se m'ha passat superràpid. De sobte ja estem a l'estiu, és com se'ns ha vingut a sobre. No sé, de sobte he sortit del programa i estiu. Perquè, per cert, Jim, tu què feies abans d'entrar a Eufòria? O sigui, com era la teva vida? Jo estava fent educació infantil. Estava fent-me... M'havia tret un curs de monitora de lleure. Llavors estava fent les pràctiques a la meva escola. Clar, jo ara no puc tornar a això perquè la lio amb els nens petits, saps el que et vull dir? Llavors és una mica com això. I estava fent això perquè m'agradaven molt els nens i per fer alguna cosa, perquè no tenia clar què volia fer. Jo sempre evitava la música. És el que anava a dir, o sigui, perquè ho tenia com molt de hobby, la música estava clar, que tothom amb caràcter... En plan, tothom em veia i em deia... Música, no? Ma mare fins i tot també m'ho deia, que ella volia que fessi música. Però jo no m'atrevia perquè era molt, molt complicat i no m'acabava d'atrevir, saps? Llavors vaig tirar per la segona opció, que era treballar d'alguna cosa. Era com ho més fàcil, perquè és fàcil treure-te com el curs i tot això. Llavors sí, em vaig fer això i estava fent això, vull dir que no perdia res jo. Necessitava entrar a Eufòria, no em va fer... Tu no t'atrevies a estudiar el tema música perquè et feia por no arribar a fer-te un lloc entre aquest món? O perquè et pensava, tenies com la síndrome de l'impostora, de que no series tan bona, o quina era la por que et paralitzava? Una mica tot, jo crec, vull dir, des de petita sempre he volgut. De fet, quan em preguntaven des de petita, jo me'n recordo que sempre deia, vull ser cantant, jo sempre ho deia quan era petita, en plan, no he tingut com res, saps? Sempre ho deia, de fet, sempre he estat cantant des de petita i tot. Però no sé, perquè la gent també m'ho va ficar molt al cap, que era molt, molt complicat... Molt difícil arribar-hi, si no ets una Rosalia, si no ets un no sé què, si no ets un tal, no arribes a cap lloc. Llavors suposo que m'ho vaig com inculcar una mica al cap, saps? I era com això de dir, bueno, pues, almenys ho tinc de hobby, tenia la meva banda de rock en la que feia versions i estava feliç, i cantava amb les meves amigues, perquè les meves amigues també canten, llavors ho tenia com una mica així, saps? Sí que és veritat que l'altre programa que vaig estar, el primer programa que vaig estar de Cardedeu, em vaig donar com compte de que m'agradava com molt... heavy, estar a sobre d'un escenari. Però després vaig tornar a tenir el bajón, saps? De dir, vale, un moment, però és que és molt complicat, no d'esto. I Eufòria ha sigut com l'empujón de tal. Llavors ja no tens el síndrome de l'impostora? No tinc el síndrome de l'impostora. Que bé, nena! T'imagines? T'imagines que després t'havia guanyat Eufòria? No. Tia, les meves col·legues, estirando el xicle, vale? La Carolina Iglesias, tio, acaba de guanyar un Goya. Ai, un Goya. Joder, tio, acaba de guanyar un Ondas. I la tia encara té el sentiment de la impostora, havent guanyat un Onda. A veure, jo he de dir que quan he acabat Eufòria, vull dir, m'ha vingut com aquesta por de... Vale, ara tinc com molts ulls i he de fer alguna cosa xulo perquè la gent, saps? Sí. Llavors tinc com aquest rotllo igualment de que he de currar com molt i ho he de treure alguna cosa perquè la gent li agradi, saps? Però és que això ho faries igualment, en realitat. Sí, però... Tota l'estona parles d'afavorir els altres. Clar, perquè a la gent li agradi, perquè no sé quan... I tu, què? I tenia com aquesta por, és el que et dic. Llavors he arribat a la conclusió, ara, parlant amb molta gent, també de l'altra edició, que m'ha ajudat molt, també, de la primera i tot... Doncs, com això de dir que he d'estar orgullosa jo del que faig. Clar. Jo sempre ho he dit, vull dir, vull estar feliç amb el que estic fent. I quan la gent em pregunta, jo dic, és que em dona igual l'èxit en aquest aspecte, perquè si jo estic feliç fent una cosa, vull dir, per exemple, tinc el meu amic, el Joan Lianyo, està la mar de feliç fent un musical i està supercontent. Vull dir, potser no està tenint un exitazo amb la seva música, però ella està la mar de feliç fent el que li agrada. Doncs jo vull això, vull estar com contenta fent el que vull, sense... Tenir que estar com agradant als altres, saps? Ni èxit ni res, vull dir que sí, el tinc molt guai, però és això, vull estar contenta i en pau amb mi mateixa. És superinteressant perquè aquest és el teu estil d'èxit, saps? O sigui, ser feliç amb una cosa que et representi i sobretot que et projecti en el que tu vulguis aconseguir. O sigui, és que si un objectiu de la vida fos cordar-se la sabata dreta i ho aconsegueixes, jo ja estaria feliç perquè realment això és l'èxit per mi en aquest moment perquè és la fita que jo m'he marcat, saps? Bueno, t'ha canviat la vida molt. Ara deies que la gent et reconeixia moltíssim pel carrer, però t'ha canviat en algun sentit més? Sents que el 360 graus és abrupte? No, o sigui...
No sé com explicar-ho. A veure... No, està guai. No, ho estàs pensant. El que... Vull dir, el que realment m'ha afectat potser ha sigut que de sobte he tingut com un accés de vida molt rutinari d'estar constantment fent coses. Vale. Tot i que és una cosa que m'agrada moltíssim i que, ojalà, i jo sempre ho he dit, ojalà treballar del que t'agrada, que almenys encara que sigui estressant i que tinguis molta pressió a sobre, t'agrada i ho fas, sí. Que és el que ens ha passat a Eufòria a tots, més o menys. Sí. Però sí que és veritat que, clar, això de no poder sortir tan tranquil·la a vegades quan tens ganes d'estar amb els teus amics tranquil·la i... Saps? I ara estic acostumada a dir-los, mira, veniu a casa i fem un cafè a casa perquè millor que no em parin tant, saps? No sé, és com una mica això, i però no tampoc a malament, vull dir, hi ha dies molt macos que... A mi m'ha animat molt dies, encara durant la gala, encara no havia acabat el programa, de jo estic una mica de bajón amb una cançó i de sobte surto al carrer de Granollers i comencen a venir-me nens, a dir-me coses com supermaques i ha sigut com, uau, que xulo, saps? Vull dir, que confien en mi. Llavors, sí. A vegades també t'ajuda com molt, però és això, és una mica com a dies. De fet, ara mateix estàs en el pic de la teva carrera, això és impepinable. Què passaria si algun dia tot això cau? Uau. Bona. No sé. Uau, no sé. Suposo que m'afectaria, però... Jo sempre ho he dit, si estic feliç amb el que estic fent, no crec que em... Saps? Perquè ara el que m'està passant és que... I m'estava passant els assajos del Palau Sant Jordi, que estava tan estressada... Sí, sí. Que no estava gaudint gens dels assajos del Palau Sant Jordi, quan és una cosa que se suposa que he de gaudir, clar, sí. Amb els meus companys, i no estava gaudint gens. Llavors, mentre estigui feliç, si potser m'està caient molt una cosa, no estic tenint tan èxit com fulanito o el que sea... Si estic còmoda i estic tranquil·la, ja està. Sí. M'estic donant compte que funciono així, jo. No era conscient, però m'estic donant compte que això, que potser tant estrès o tanta pressió, tanta tal, no em va bé per acabar de gaudir algo que se suposa que és el meu somni, és el que he volgut sempre i ho estava com, saps? Posposant. Sí. En aquest sentit, m'interessa molt perquè, clar, quan guanyes Eufòria, el premi és un contracte amb una discogràfica, no? Mm-hmm. T'han ofert fer una cançó supercomercial... O sigui, t'ha arribat alguna oferta i tu has hagut de dir no, perquè això és comercial i jo no vull enfocar cap aquí? Encara no sé res, okay. Però tinc bastant clar que vull fer algú que a mi m'agradi, vull dir, no sé. Potser sí que em trobo algú comercial, però sempre des de què m'agradi a mi, des d'algun estil que... Em representi. Que, exacte, sí. Que és el que hem fet molts, vull dir, és així. Vull dir, tothom es tira algú comercial perquè ara... Clar. O això no funciona, però... Òbviament, sí. Però sempre respectant el teu rotllo i el teu estil, i jo és el que vull fer. Vull dir, estic una mica oberta a tot, perquè la veritat és que m'agraden molts estils. Eufòria també m'ha donat com molta d'esto de que m'ha agradat com molt, saps? L'urbà també em mola molt i sí. Rapejar també m'ha agradat molt. I no sé, però sí que m'agradaria tirar una mica la meva essència i després a partir d'allà anar barrejant coses i fent i jugant, passant-m'ho bé, que al final m'ho passo molt bé fent com moltes coses, saps? I llavors, per exemple, ara deus haver ja començat a fer alguna coseta o simplement estàs dedicada al Sant Jordi? Ara estic 100% Sant Jordi, encara no. Vale. O sigui, la reunió de Música Global la tinc la setmana que ve, a veure vale. què farem, perquè no la podia fer aquesta setmana perquè estava molt estressada, vull dir, necessitava centrar-me en el Palau Sant Jordi, que és un... Explica'ns una mica, aviam. O sigui, marinera, és que, no, el que és hem que... de fer per al Sant Jordi. Deixa anar tot el que tinguis. A veure, sí. No puc dir realment res, però és molt pistes, fort. És molt fort. És molt fort. Nena, però el teu sentiment, almenys. O sigui, deixa anar tot jo crec que no estic que assumint... No assumeixo que farem un Palau Sant Jordi. Jo crec que fins que no arribem allà... Dos. Perquè, a més, jo... Vull dir, bueno, no ho sabeu, però jo l'any passat estava allà. Mirant, a primera fila, veient el Joan Liaño, saps? Què dius? Clar, jo vaig estar allà, vull dir, vaig tragar la primera edició a primera, perquè estava allà el meu millor amic. Ah, que el Liaño i tu us coneixeu d'abans. Clar, sí. Vale. Per això, que era el meu amic, llavors jo per això m'he presentat a Eufòria, perquè ell va estar i em matava si no em presentava un altre cop. Ala! Clar, llavors jo vaig estar allà, llavors ara ho veig com super surrealista. Espera, et vas presentar la primera edició d'Eufòria i no et van agafar? Ah, vale. No. Es van presentar tot el meu grup d'amics i el Joan Liaño i tal, i jo no estava bé per presentar-me. Jo estava molt malament de salut mental i física. Sí? Sí, estava molt decaiguda. Estàs millor? Sí. No, clar. Vull dir, la segona edició no m'ho vaig ni pensar. És que jo sempre dic, aquest programa jo crec que t'has de presentar, i en general els programes jo penso que t'has de presentar quan estàs molt bé, que estiguis bé, tant mental com físic, què saps? Creies, perquè si no, no aguantes tota la pressió aquesta. Però què creus que et faltava en aquell primer moment? Que no estava, que acabava de sortir d'un programa i em va venir el bajón, vull dir, acabava de sortir del programa de Cardedeu
I em va venir com una mica, clar, i vull dir, no sé, com que no tenia ganes de ficar-me en un altre programa, volia com relaxar-me una mica, chill, sí. Tot i que no havia sigut tampoc tan... Perquè Cardedeu, la Cardedeu era molt chill, vull dir, anaves els caps de setmana i ja està. Però és això, i no sé, i no estava bé, a més de la veu, posa't a gravar el vídeo, posa't a tal... Vull dir, em feia pal, i quan algú no t'acaba de fer... No ho faig. No és el moment i punt. En canvi, el segon any no m'ho vaig ni pensar, vull dir, em va venir la primera... I crec que va ser de les primeres, crec que soc la 115, vull dir, vaig ser de les primeres. Uau, sí, no m'ho vaig ni pensar, però perquè ho tenia com... Estava com molt decidida i jo quan tinc les coses com molt clares sé que sortirà, però veus, havia de ser així, vull dir, no... M'encanta perquè la Gemma és una tia molt de caràcter, ho has demostrat des del principi fins al final, les comparacions amb Scorpio. Has tingut moltíssima. Sí, amb Scorpio, eh? Sí. M'han comparat amb el Triquel, també, jo, mare meva, però què tenim a veure, vull dir? La cosa és, per què encara li sobta la gent, no? Veure una tia canyera amb caràcter i que trepitja un escenari i menjar en sol. Uau! Ja és veritat, perquè jo era molt fan de l'Escorpio l'any passat, vull dir, jo era molt team Triquel i team Escorpio. M'agradava moltíssim. No sé! A veure, no els he sobtat tant perquè m'han fet guanyadora, cosa que m'ha flipava, per això t'ho dic. Clar, m'ha flipat molt perquè no vull tampoc d'esto, però... Vull dir que és potser un perfil, era un tipus de perfil que jo, quan vaig entrar a Eufòria, tenia com molt clar que no arribaria tan lluny. Si tu vas entrar amb la mentalitat... Si vaig entrar amb la mentalitat de... Vaig a passar moteta, vaig a fer la meva, almenys que aguanti unes galetes per a veure què em puc demostrar a mi mateixa. A veure què em puc demostrar a mi mateixa. Vull dir, jo estava molt contenta d'això, de poder-me demostrar a mi mateixa coses i veure fins on arribo, si realment... mereix la pena o val per això o no valia res, sí, saps? Sí, total. Llavors jo volia entrar per això. Però clar, jo en cap moment em vaig imaginar que arribaria a la final i que menys guanyaria un programa. I els teus pares, des de casa, com ho heu viscut? Els teus pares, com ho veien? Els meus pares, al principi, no creien que arribés a gaire. No em diguis això. Des de la primera gala es van... Sí, t'ho prometo. Vull dir, sempre i quan, que confien moltíssim en mi, sempre han sigut dues persones que han confiat moltíssim en mi en tot això. Vull dir, ma mare confiava abans en mi que jo mateixa. Jo volia tirar-me a educació infantil i ma mare em deia, no, tu has de fer música, vull dir, saps? Sí. Però sí que és veritat que, clar, quan veus... Al final estàs amb 16 persones que... tenen totes una personalitat de la rehòstia, que destaquen moltíssim, i jo la primera gala no vaig destacar tant. Llavors, ma mare ja es va espantar, perquè clar, hi havia una Sofia, hi havia una Alexia, hi havia un tal, i era com, vale, mira, filla meva, disfruta, gaudeixo el que puguis, i jo com, tenia com aquestes vibes, saps? Però ja quan va arribar, no me'n recordo quina gala va arribar o tal, que va començar a veure a ma mare com l'impacte del que li estava agradant molt a la gent, perquè jo també vaig flipar, va arribar una gala que de sobte... Tenia com molt recolzament, la gent m'estimava molt, em anava pel carrer i veia com molt carinyo. Llavors allà va ser com heavy i allà ma mare va dir, vale, un moment, que potser això... Aquí està passant alguna cosa amb la meva filla. Aquí l'estàs liant, sí. I com eren? Van ser dels pares que t'animaven i et deien, guanyaràs? O d'aquells que prefereixen dir-te, no et facis il·lusions, sobretot, que si no, a veure si te'n dones una hòstia. Sí, sí, sí. Vull dir, no il·lusions, però em deien, tu tira, en plan, gaudeix, passa-t'ho bé, no sé què, passi el que passi, no passa res, tu saps? Era una mica això. Passi el que passi, tu fes el que fas sempre. Al principi, ma mare estava com una mica exigent a les primeres gales. Saps? Que vull dir, jo li deia... Va arribar un punt que li vaig dir a ma mare, mama, però... no m'exigeixis tu perquè ja m'estic exigint jo mateixa. Sí. Jo de mateixa ja soc... Vull dir, jo sé que no faré mala actuació. Realment no em considero que hagi fet cap mala actuació, simplement que altres han passat per sobre del que una feia, que molt era bé. El que ens passava a tots. Clar. Una mica diferent cada gala. Cada gala destacava un més que altres i ja està. Però és això, que jo sabia que no anava a fer cap mala actuació, però sí que la pressió aquesta, la que et diguin, per què has d'estar aquí a l'altura i no sé què i tal, era com, mira, una cosa, jo vaig a passar-m'ho bé, sempre deia això a mi mare, vaig a passar-m'ho bé, vaig a fer-ho com sempre ho faig, que sé que no ho faré malament i ja està, i que passi el que tingui a passar. Quina força tens, cabrona, tens molta força. Eres molt fuerta. 16 concursants, Gym, vale? Hi ha nínxol de mercat per tots vosaltres? Catalunya està preparada per acollir-vos a tots i totes? Uau, és bona. Jo crec que tots, vull dir, a veure, no sé, però tots tenen com molt, més o menys clar cap a on volen tirar. Vale, i després de l'eufemisme i de ser políticament correcte, què? M'agrada, Xènia. A veure, jo crec que és bastant difícil, per això jo penso que estem tots com molt acollonits, no? Sí. Potser, jo personalment estic bastant acollonida també per aquest aspecte. Sí. Som molts i al final no tots crec que poden arribar a triomfar, no sé, que de sobte treguin tots uns temazos i sigui com, saps? Però no sé, jo sé que t'estic dient, hi ha molts que potser sí que tenen algun musical o algunes coses i tal, mentre estiguin feliços amb el que fan, jo no fa falta potser estar dalt de tot i tenir l'èxit a Catalunya i que tothom, saps? És una mica estar content tu amb el que estàs fent. Tens tota la raó, però digue'm tres noms ara també. D'aquí veig així com més tal. Vale,
tres noms que triomfaran amb allò que ells decideixin fer. Home, la Sofia. Sofia? La Sofia. No sé, crec que la Carla també... Carla? La Carla crec que també tira la... La veiem allà? Guais. I... Et diré el Carlos. I el Carlos, eh? I sí, uau. Ja sé que sorprèn molt, però jo és que al Carlos li he dit des de sempre, en plan... Que jo el veig com amb el seu rotllo, aquest rotllo que té potser... Pablo Alborán, sí. A Catalunya no hi ha. I crec que pot agradar molt. I de fet, al Carlos ha agradat molt el programa, el van repescar i li ha molat a la gent. I a mi m'agrada molt la veu del Carlos i jo personalment, si treu música al Carlos, l'escoltaria. Vull dir, estic pensant des de la gent que escoltaria. Ja tenim els noms, eh? Dits per la guanyadora d'Eufòria i tenim un últim... Que a veure, que t'he dit tres per dir-te perquè... Veig amb molta gent. L'Hector també crec que està traient coses molt guais i també farà òbviament, coses molt xules. Però, vull dir, però... No ratllis, està però bé. Sí. Buscàvem nosaltres que diguessis els tres. No que tu ho hagis decidit per tu mateixa. Veu guai, guai, tranqui, tranqui, de debò. Està molt maco, és molt guai. Mm-hmm. Última pregunta i amb això jo crec que ja no ens dona temps a més. No. Joder, tio, és que ens quedaríem molta estona. Tenim moltes coses a preguntar-te. Sempre acabem amb la mateixa pregunta, Jim, que ens expliquis un somni teu, els teus somnis, les teves metes, somies... Realment, sí. Exacte. On et veus? A veure, jo... A mi, això dels festis he descobert com un món. En plan, m'agrada molt aquest rotllo. Vull dir, òbviament m'agradaria pues, poder treure música guai, que a la gent li agradés i poder tenir un amic, en plan, poder tenir com èxit, saps? Sí. Però jo el que més em veig és això, com fent música que m'agradi, que em senti còmoda amb el meu rotllo i fent concerts que m'agrada molt i m'ho passo teta estant dalt d'un escenari. I només vull això, estar dalt d'un escenari i estar contenta i tenir gent que li agradi i ja està. I si no, pues ja està contenta jo mateixa amb el que estic fent i ja està. Molt bé. Doncs aquí la tenim. És que, mare meva, és que la guanyadora de la segona edició d'Eufòria, una tia amb una força impressionant. Tenim moltes ganes de veure't al Palau Sant Jordi, Jim. O sigui, crec que tota Catalunya estarà allà. Mira, mira, és que ja se'm posen els pes de punta, fort, tia. Tota Catalunya estarà allà per veure't. Jo estaré allà, diumenge, sí, al matí. Així serà, així serà. Al matí tu vas. Sí. Bueno, simplement dir-te que això és casa teva, que la propera vegada que et rebem serà perquè estàs presentant un àlbum, i ho sabem. Ai, esperem. I ho sabem. I diem adeu, tia. Gràcies per venir. Això és casa teva. Gim, la guanyadora d'Eufòria amb nosaltres. Això és el Loft compartit de Catalunya. Què onda, Lofties? Moltíssima atenció. Si voleu veure el programa sencer en vídeo, busqueu el videopodcast a Spotify. I moltíssim més contingut inèdit que podreu trobar a través de les nostres xarxes @lofticat. Molt de loft. Mua.